senyors, per vostès, la màgia de Candini! Posi's aquí al costat d'en Josep, sisplau. Vostè es diu Joan. Candini, sisplau, també està davant del públic. Clar, un ha d'estar el més guapo possible. Com dic, farem aquest número d'escapisme. Volia dos senyors més o menys iguals, alts i forts, però bueno, més o menys, oi? Ets fort, tu? Sí, molt bé. Josep, posa't cap aquí, molt bé, i Joan, posis aquí, giris més enrere, estireu fort, no tiri molt perquè si no fotrem el nen a terra i no interessa, estireu fort, comproveu que són unes cordes sòlides i fortes, que sí? Sí, no, el tombarà ell. Poden deixar anar, sisplau, deixi anar. Molt bé, tu també, Josep, perfecte, deixarem les cordes aquí perquè vull que també examinin la meva jaqueta. La meva jaqueta, que és amb la que farem l'experiment. No me la prengui, sisplau, a la cartera. Pots posar les mans per dintre, Josep. Normal, tot correcte. Està foradada, sí, normalment estan foradades per passar els braços. Bueno, i farem una cosa una mica curiosa, una mica estranya, que serà passar les cordes per aquí, per les mànigues. De manera que això, quan estiguin passades les cordes, serà com una camisa de força. I si jo em poso la jaqueta amb les cordes posades, doncs cada un agafareu d'un extrem. Un moment, Joan, no sigui impacient, que m'haig de posar la jaqueta encara. Ara, un moment, no hi ha pressa, que té pressa? Bueno, doncs nosaltres no, escolti. Bueno, un moment, veiam. Aleshores, veiam, ara, mira, farem una cosa. Està molt impacient vostè per estirar. Posi més cap allà a l'esquerra que no tenim puesto. Miri, sap què farem? A més, farem un nus i d'aquesta manera serà com si em lliguessin les mans. Agafa tu per uns extrems, Joan, l'extrem més allà a la punta, així. Joan, ara sí, ara pot agafar. Molt bé, fixeu-se que les cordes, moment, els extrems a la punta, normalment. Agafi per l'extrem, així. Fixeu-se que les cordes ara envolten totalment el meu cos. I a més hi ha un nus. De manera que si ara apreteu, això pot ser perillós, però intentarem que la màgia d'en Houdini sigui amb nosaltres, d'acord? Això sí, jo sé que no voleu fer-me mal perquè sou bones persones, oi que no em vols fer mal? Però, no, ara de veritat, si veieu que em començo a posar morat, deixeu d'apretar. Preparats? Llestos? No em tiris la taula a terra, no veràs. Llestos? Ja! I la màgia del Houdini ha estat entre nosaltres. Han atravessat no només la jaqueta, sinó el meu cos. Moltes gràcies, Joan, moltes gràcies, Josep. Podeu tornar al vostre lloc amb aquest fort aplaudiment. Y miro saque a una pardilla del público. Con el juego viene una bonita espada. Así. Sáquela de su funda con aire dramático. Sin hacer el gilipollas. Arde. Hinche un globo y póngalo dentro. Si es usted un poco torpe, ponga uno ya hinchado, hombre. No és veritat, està aquí. El globo el posarem ja hinchado, saps? Ara, així. Vale. Dígale a la espectadora que imagine que el globo es su cuello. Que t'imaginis que el globo és el teu coll. Vale? Veiem l'espada, el globo, així. Olé! Mira, patat. Pregúntele a la espectadora si está acollonida. Estàs acollonida? Ja es tracta d'això. Póngale el grillete en el cuello a la víctima, a la espectadora. Aixeca't una mica el cabell, sisplau. Ara, molt bé. Tens seguro? No. Bueno, no passa res. Agafa d'aquí. Aviat no en tindrà ningú de seguro aquest país. I ara què més diu?
Diu, ponga unas servilletas de papel para absorber el sudor. El sudor. Olor que fa, ui. Sí, tant que segur, no t'apartis, home, no t'espantis. Sí, home, sí. Aguanta bé. Què més diu? Y ahora, diu, meta la puntita por el agujerito. Bueno, no, ara estem aquí de broma i tal, però, de veritat, com has dit que et deies? Bona memòria. Tània, doncs, no m'agradaria que passés una desgràcia. Per això, si notes alguna cosa, notes l'espasa o notes alguna cosa, sisplau, crida. Home, clar, perquè jo puc estar aquí de cachondeo i no donar-me ni fer un disbarat. Si notes alguna cosa, crida, m'has d'ajudar per la teva salut, m'entens? Preparada? Tània, estigue't quieta, agafa el fillete, Tània. Estigue't quieta, que no m'aitino amb la puntita. Ara, Tània, notes algun... Un moment! Diu, si la pardilla nota la espada, dígale que abra la epiglotis. No es nada verde, la garganta. Que tu obris la gola com si anessis a cantar, m'entens? Perquè passi l'espasa i la puntita, Preparada? Obre, així, molt bé. Molt bé, si notes alguna cosa, crida, Què? Ai, Déu, sí, ho noto. És que tu no obres, Tània. Obres la boca però l'epiglotis la tanques perquè tens por, estàs espantada. I tu no obres, tanques i apretes. I veiem si de tant apretar, m'entens? Hòstia, que em sembla que ja... Ara en tinc l'expressió estar cagado de miedo. Bueno, Tània, escolta, anem per feina, que no tenim tota la tarda. Preparat. Meta la puntita por el agujerito y clave la espada hasta la empuñadura. Digue la mà quieta, que sigui el que Déu vulgui. I ara sí! Oh, quina feina que m'has donat, Tània! Oh! Si l'espectadora no muerto recibirá una ovación. No muerto, el que no. Un aplaudiment per la Tània! Oh! Saludar! Moltes gràcies, pots posar el teu lloc amb aquest fort aplaudiment.